De nou imatges en directe des de Valls de la solemne processó general i votiva de la Mare de Déu de la Candela que ha arrencat a les 6 de la tarda. Un moment històric perquè la imatge de la patrona surt de l'església de Sant Joan per recórrer els carrers de la capital de l'Alt Camp. Un fet que només passa cada 10 anys durant les festes decenals i que en aquest cas n'han hagut de passar 11 a causa de la pandèmia. Ara ho veiem, centenars de vallenques i vallencs acompanyen amb candeles a la seva patrona pels carrers i també ho fan la vintena de balls i elements que actualment formen part del seguici cerimonial de la ciutat. Precisament durant les desenals aquest seguici s'acostuma a engrandir i si el 2011 es va recuperar la figura del lleó, per aquestes festes s'ha restituït el ball de cavallets, que aquesta tarda ja surt també amb la resta d'elements. Joan Cama, quin és l'ambient ara mateix d'aquesta processó? En quin punt es troba? Doncs ja hem arribat fins a la plaça del Quartell. És que nosaltres estem seguint, ara ho comentàveu, aquest ball de cavallets. L'estrena absoluta d'enguany és la primera vegada, es van presentar ara tot just fa uns dies, aquest passat cap de setmana, i és la primera vegada que surten amb el seguís en aquesta processó solemne. Eva, què tal? Molt bona tarda. Bona tarda. Els veig ja tots bastant suats, ja. Sí, és que la processó és bastant dureta, és un recorregut molt llarg i, bueno, superant-lo com podem. Com està anant de moment aquesta estrena? Molt bé, la veritat. O sigui, sí. Estem tots molt contents i portem molta emoció a dintre. Amb moltes ganes d'ensenyar-lo a tota la gent, sigui les vegades que sigui. I, de fet, tothom us està esperant amb bastantes ganes. Ara que us estem acompanyant, veiem que la gent ho va comentant, això, que s'apropa ja al ball de cavallets. Explica'm una miqueta els 3-4 elements dels quals consta aquest ball. Per exemple, aquí davant tenim el primer, oi? Sí, en aquest ball de cavallets es compon per 4 personatges. Tenim un dimoni botarga, tenim 4 cristians, 4 moros i el gloriós Sant Jaume, que va al final empoderant tots els cristians. El dimoni botarga representa que està a la part dels moros, que són la part, diguéssim, dolenta, i llavors tenim a l'altra banda els cristians, que els volen guanyar les guerres i tot això. I finalment doncs, perden la guerra, però bueno, sí, és que és una història molt, no sé. Eva, vestuari original, a més, vestuari nou, sí. Escultures noves i, atenció, un vincle entre aquest element que es quedarà ja per sempre en el seguici ballenc amb el darrer element que es va fer en aquelles decenals del 2011, i és un nom propi, el constructor d'aquestes escultures ballenc, també, el Lluís Musté. I tant, el Lluís Musté ens ha construït tots els nostres elements que tenim a la nostra entitat, la Unió Nelles de la Flama. Portem mesos que ell ha estat treballant molt fortament amb aquests cavallets. Algun dels nostres components també l'hem ajudat a fer algun dels cavallets. I bueno, els vestits són dissenyats per el Pau Fernández de Barcelona i fets per el Josep Maria de la botiga El Barato de Reus. Mireu, espera, aprofiteu un momentet i farem una cosa, parlarem amb el Sergi, que és aquest dimoni que del Sergi, com estem, ho dèiem, suats, mira, el Sergi n'és un exemple, cansat però no. Cansat, però són més les ganes de sortir i ballar. De veritat, portem uns anys molt difícils per a la cultura popular, llavors sortir a aquesta processó és, de veritat, vida. Et dona vida. I a més estrena, que això no es pot dir sempre. Sí, ens estrenem al seguici, molt feliços, molt contents, i bueno, que sigui molts anys més, també al seguici. Ara ho comentàvem, que la gent us estava esperant amb ganes, vosaltres ho noteu això o no? Sí, moltíssim. Amb la música que portem, que és impressionant, la gent xala moltíssim, aplaudeix, s'ho passa molt bé. Important, Sergi, moltíssimes gràcies. Que acabi d'anar bé aquesta processó. Eva, que acabi d'anar molt bé tot plegat. I mira, va, aprofitem. Ballencs o no? No. No? De fora arriben? És la primera vegada que veu unes desenals en directe? Primera vegada. Primera vegada. I que els hi està semblant, tot i que encara no ha acabat això, eh? No, però m'assembla molt bé, molt correcte i molt ben ordenat, molt ben organitzat, sí. Aquest ball de cavallets que s'estrena avui, no sé si n'havia vist algun de semblant o no. L'han vist alguna vegada, ball de cavallets, no aquí, sinó a Reus. A Reus. A Reus. Molt bé. Tots aquests que s'estrenen avui, que acabi d'anar bé al seguici, a veure què els acaba de semblar. Doncs ja ho veieu, eh? Visitants d'aquí, visitants d'allà. Molts ballets que avui volen sortir al carrer. I mira, veniu, perquè justament darrere d'aquest ball de cavallets que s'estrena, una de les icones de la ciutat, Jordi, fixa-t'hi bé. No sé si la coneixes o no.
Només et diré guapa, guapa no sé si... i guapa, que és això el que se li diu a la mulassa de ball, Joan. No sé, guapa no sé si a la mulassa o amb ella, que també la coneixem molt bé. A veure, què tal, com estan anant aquestes decenals? Home, doncs molt bé, sí. Molt bé, i tant, i tant. I la processó, de moment, què tal? Emocionant, home, és la professora, la Mare de Déu de la Candela, vull dir, és un dia molt espectacular, no? Sí. Ara parlàvem que justament el teu pare va ser l'encarregat de dissenyar, entre d'altres, el lleó que es va estrenar en les darreres decenals, i aquest ball de cavallets, no sé si mai tu t'atreviràs o no a fer el mateix. Jo no, jo ho porto a la sang, però jo ho faig ballar. Ell ho construeix i ho fa ballar, també. Doncs que acabin d'anar bé les festes, que encara en queden molts dies. Moltes gràcies, disfruteu. Doncs vinga, va, amb la mulassa, que ho deixem nosaltres. De moment, ho deixem així, però la processó segueix, encara queden força estona de processó, força elements perquè passin per aquí, però ja ho veieu, que els carrers estan plens de curiosos que s'han volgut apropar a veure aquesta imatge, que no tornarem a veure, atenció, fins al 2031. Doncs Joan, moltíssimes gràcies per portar-nos a aquest seguici amb un d'aquests elements principals que ara vèiem, amb aquesta mulassa. Enhorabona també per tota la cultura popular de Valls, doncs que a banda de poder tornar a retornar als carrers, també ho fa ampliant aquest seguici, com ara vèiem, amb aquest ball dels cavallets. Moltes gràcies. I vaja, amb un ull posat en aquesta processó, són imatges en directe des de l'eix central, des del carrer de la Cort, també des de la plaça del Blat, des d'on tot just arrenca tota aquesta processó, tot aquest seguici que surt des de l'església de Sant Joan, un acte que està presidit precisament pel president de la Generalitat, Pere Aragonès, la màxima autoritat de casa nostra. Com dèiem, avui, 2 de febrer, és el dia de la Mare de Déu de la Candela, patrona de Valls, i tot just aquest dia coincideix amb les desenals, aquestes festes que es viuen amb tanta intensitat a Valls. S'allargaran fins al pròxim 6 de febrer, aquest diumenge, per tant, si tenen l'oportunitat, gaudeixin-les. Nosaltres, doncs, els deixem per acomiadar-nos amb aquestes imatges en directe des de la capital de l'Alt Camp, en aquesta processó. Tornem demà a l'hora de sempre i al lloc de sempre, aquí al Connecta 10 Comarques. Que vagi bé, adeu.